Ep, com anem? Avui anem a buscar una de les races d'avirams més importants de Catalunya, de casa nostra, autòctones, el gall del Penedès. Ens acompanyeu? Vinga, va! Pep, Bon dia, Enric! què tal? Com va això? Bé, home, Què, ja els tenim a punt per la fira o no? ja ho veus, aquí a tope amb els galls, a punt per la Fira del Gall i bueno, per les festes de Nadal, no? Aquest és l'autèntic gall del Penedès, el de la IGP Gall del Penedès. Aquests quan tenen ara? Aquests tenen 20 setmanes. És el màxim dels màxims que fem, Normalment amb 18 setmanes, 15, és el que anem matant durant l'any, però per Nadal, com que la gent vol doncs, un bon gall del Penedès ben gros pel dia de Nadal, doncs els alimentem al màxim i els criem al màxim de temps possible. Escolta, me n'ensenyes un de prop per veure quines són les característiques del gall del Penedès? Sí. Agafarem... Vinga. A veure, Bueno, Pep, aquí tenim un bon exemplar de gall del Penedès. escolta, Característiques: plomatge negre, que té, quan estan a l'aire lliure agafen aquests tons, així blavosos les plomes. Té la pota negra, veu? La pota ben negra. Llavors, una de les altres característiques del gall del Penedès és el clavell a la cresta. És aquest desdoblament que fa aquí al final de la cresta en forma de flor, en forma de clavell, per això se li diu clavell. clar, això és quan ara tenen aquestes 20 setmanes, 4 Sí. mesos. Però aquí els galls t'arriben quan són polls. Un dia de vida. Un dia. Amb un dia de vida entrem els pollets i doncs bé, anem fent... Primer els tenim tancats perquè han d'estar en calefacció i després quan tenen entre 6 i 8 setmanes, depèn si és hivern o estiu, a les 6-8 setmanes ja passen amb aquests coberts a l'aire lliure i poden caminar i córrer per aquí tranquil·lament. Doncs va, anem a veure el cicle de vida d'aquest gall aquí amb aquesta tranquil·litat. Perfecte, doncs anem-hi. Vinga. Carai, tu, quants n'hi ha aquí? Aquí n'hi ha 400. Aquests són els més petits que tenim actualment, que tenen 3 setmanes, i doncs aquí, com podeu veure, estan en calefacció, ben calentets, i s'estaran aquí fins les 6-8 setmanes que us comentava, que llavors ja passaran als patis exteriors. Que a més escalfeu amb la closca dels ametllers. Exacte. Per tant, també hi ha sostenibilitat aquí. Exacte, sí. Actualment doncs, fem servir una estufa que podria anar amb pinyolada d'oliva, d'això, però fem servir closca d'ametlla, que és el més proper que tenim aquí. I aquí quant de temps dius que s'hi estan? 6-8 setmanes. Si és a l'hivern que fa molt de fred, esperem més cap a les 8, i si és a l'estiu, doncs a les 6 ja els traiem al carrer. M'ensenyes què és el que mengen quan són una mica més grans? Sí. Aquests tenen 6 setmanes, 6 cap a 7, i segurament la setmana que ve doncs, ja els trobarem al carrer. I aquí podem mirar el que comentàvem, Pep, de l'alimentació, no? La IGP té una alimentació específica, que són cereals, lleguminoses i un 5% de pinyols de raïm. Què li dona el pinyó de raïm, la grana de raïm? El pinyol de raïm li dona, a part de que gustativament, quan es van fer les proves, l'IRTA ens va dir que tenia uns tons més torrats, no sé què, però principalment jo crec que el més important és l'analítica, que el poc greix que té el pollastre, si menja un 5% de pinyol de raïm, és més ric en àcid linoleic. Per tant, és un greix cardiosaludable, un greix d'aquests tipus omega-3. Per tant, jo crec que és la característica més important de donar pinyols de raïm, que el poc greix que té és més saludable. O sigui que ja saps què hem de fer, no? Menjar pinyols de raïm. Exacte. Hem de menjar el raïm amb tota la grana. Exacte. Aquí inclús se'n pot observar algun que està mig trencat o mig sencer. Ah, sí, mira. És això fosc, que és el blat de moro, el pinyol de raïm i la soja, que és l'alimentació que hem de donar a tots els criadors de l'IGP la mateixa formulació. Saps què? Doncs veient tots aquests galls, el que m'ha vingut ganes és de cuinar-te un gall. Em deixes? I tant, som-hi.
Carai, tu! Fruita, Pep. Ja el tenies preparat, aquest? I tant, a punt per cuinar. A veure, el gall del Penedès sempre amb aquest segell identificatiu, no? Exacte, el segell de la IGP és garantia de qualitat, no hi ha cap dubte que sigui gall del Penedès i tothom sap que ha estat criat amb les característiques típiques de la zona, que és criat a l'aire lliure, alimentat amb cereals lleguminosos, pinyols de raïm i que raça penedesenca negra. Quants productors i productores sous ara actualment? Actualment som 4 productors. Déu-n'hi-do, Sí. ja va bé això. Sí, ja durant tot l'any tothom qui vulgui cada setmana pot trobar producte al mercat. No, escolta, tu tens feina perquè jo ara I tant. pensaré una recepta ben senzilla de fer i ens trobem d'aquí una estoneta, perquè clar, això en mitja hora no n'hi haurà prou, eh? No, això necessita una cocció lenta i amb molts carinyos i molts mimos. Doncs va, Jo vinga, me'n vaig a lo meu, donar menjar, i tu amb el teu, que és cuinar. Perfecte. Doncs vinga, som-hi. ens veiem. Un gall d'aquestes característiques necessita una bona feina de cocció, perquè, clar, si el coem sencer, doncs el pit i la cuixa ha de tenir el mateix punt. I sabem que la cuixa sempre tarda una mica més que el pit. Però bé, ens les empescarem. La greixonera ens permet una cocció del gall ben tancada. Per tant, l'agafarem sencer i posarem una mica de sal, pebre acabat de moldre. Quan li donem la volta el tornarem a empebrar i posarem una bona cabeça d'alls, i un parell de cebes. Les cebes i l'all formen part de la cocció i també de la guarnició. Hi podríem afegir pastanagues, xirivies, porros, patates, però amb aquestes 4 horetes de cocció que li donarem, de ben segur que ens quedaran ben tendres. Vinga, un bon raig d'oli d'oliva verge extra i amb els rústids el vi s'hi posa a mitja cocció. Però el vi avui el posarem des del principi i tapadet per fer una cocció a la cocot. Tapadet. I ara, al forn, 4 horetes. Primer una mica ràpid i després més a poc a poquet. Ja veureu com quedarà de melós. Doncs vinga, ja el tenim a punt i ara em falta l'Enric. Enric! Uita'l, ja el tenim aquí. Va, noi, que ja està això. Ja està? Home, he tingut temps de fer migdiada i tot. Carai. A veure això, si com anirà. Sembla que ha quedat de meravella. Guaita. Caram, quina pinta, Pep. El greix que ha deixat anar de sota de la pell, la ceba, els alls, el vi tot evaporat. I a mi sempre m'ha agradat fer una d'aquelles coses d'agafar una peça sencera i fer el tastet. Mira, per exemple, d'aquí, d'aquesta banda del pit. A veure què et sembla això. Vinga, va. Tastarem. Què? Bocato di cardinale, eh? Espectacular. Iam, iam. Noi, quina feina tan ben feta que feu. De fet, t'haig de dir una cosa. Això és el que et demostra que sense pagesia no hi ha cuina. I tant. El gall del Penedès és un reflex d'això que acabes de dir. Una raça autòctona catalana que als anys 60 es va desplaçar per unes races forànies i podem dir que tenim una de les aus millors d'Europa i si descuidem se'ns extingeix, no? Per tant, necessitem pagesos i necessitem conservar les nostres menges, les nostres aus, els nostres plats més típics de Catalunya, que només els tenim nosaltres i no els podem perdre. Qui perd els orígens Perd l'identitat.